La disponibilitat d'aigua en una zona com la península Ibèrica és limitada. Per això és tan important que els edificis facilitin l'estalvi d'aigua. Es poden seguir moltes estratègies diferents i a continuació en farem un breu resum. Comencem parlant dels sistemes d'estalvi d'aigua. En el sector domèstic, el més habitual és trobar aixetes monocomandament. Aquestes aixetes tenen l'avantatge que triguen molt poc a seleccionar la temperatura de l'aigua. Per tant, gastem menys aigua durant la seva regulació. A més, per la forma en què estan construïdes és difícil que tinguin fuites. El gran desavantatge és que sovint se'n fa un mal ús. Si s'obre del tot, gastem molta aigua i si tenim la palanca centrada fem servir aigua calenta encara que no la necessitem. Algunes aixetes disposen de regulador de cabal. És un mecanisme que permet determinar el cabal màxim de l'aixeta. Alguns consisteixen en reduir la secció de pas i altres a limitar el recorregut de l'aixeta perquè no s'obri del tot. Les aixetes termostàtiques tenen un material termosensible en el seu interior que fa que es contregui o s'expandeixi en funció de la temperatura. Amb un control més acurat de la temperatura de l'aigua podem aconseguir estalviar energia i evitar cremades. Les aixetes temporitzades són molt habituals en llocs públics perquè es tanquen automàticament i així s'evita que quedin aixetes obertes i desateses. Si es vol optimitzar encara més el consum d'aigua, es poden instal·lar aixetes electròniques, que es tanquen en el moment que apartem les mans de l'aixeta. Si ens trobem amb aixetes existents que no disposen de cap sistema d'estalvi d'aigua, hi podem col·locar airejadors i pernilitzadors. S'enrosquen a l'aixeta i barregen l'aigua amb aire, aconseguint un gran volum d'aigua mantenint un consum que sigui bastant petit. Si volem estalviar aigua en l'ús de l'inodor, cal comprovar que tenim instal·lat un sistema de descàrrega que es pugui interrompre o que tingui un sistema de doble pulsador, doble descàrrega. També es pot instal·lar un limitador d'emplenament. Les cisternes de la majoria dels inodors tenen una capacitat més gran de la necessària. Per tant, podem posar una vàlvula limitadora o optar per solucions més casolanes. Una opció molt bona des del punt de vista ambiental és la utilització d'inodors secs. El detritus humà es converteix en compost que es pot utilitzar per millorar la qualitat del sòl. No està pensat per qualsevol client, però en casos de construccions remotes i clients amb una especial sensibilitat ambiental pot ser una molt bona opció a considerar. En canvi, és molt habitual trobar urinaris secs. Els podem trobar en molts llocs de pública concurrència i està demostrat que funcionen molt bé i no representen cap problema pels usuaris. L'elecció adequada dels electrodomèstics també pot suposar una diferència important en el consum d'aigua. Els electrodomèstics amb qualificació energètica A+ o superior no només estalvien energia, sinó que també permeten estalviar aigua. La xerojardineria es basa en fer servir espècies vegetals que requereixen poca aigua per viure i en adaptar el jardí a les condicions climàtiques de la zona. Si el jardí requereix un sistema de reg, és millor utilitzar un sistema que sigui de degoteig. La recuperació de les aigües pluvials permet estalviar molta aigua. L'aigua que recollim de la pluja normalment no la farem servir per cuinar o per dutxar-nos, però no hi ha cap problema per utilitzar-la per a la cisterna del vàter, per regar el jardí, per rentar la roba o netejar la casa. Una altra manera d'estalviar aigua és reutilitzar les aigües grises. L'aigua que prové de la dutxa o el lavabo generalment no està gaire bruta. Per tant, es pot utilitzar de nou per altres usos si passa per un sistema de recollida i de tractament. Ja veieu que hi ha moltes maneres d'estalviar aigua en els edificis. Si es combinen les solucions que podem oferir als tècnics amb l'ús responsable per part dels usuaris, es poden aconseguir estalvis enormes. Consulta els impactes ambientals amb el programa DAPCons.